Vale. Com podeu veure, aquí estava doncs intentant fer servir el refotut Minecraft. En plan, com posar-ho al l'OBS, perquè clar, feia temps que no obria l'OBS. Mira, mira. Uah, quasi, quasi. Quasi ho aconsegueixo. Vinga, tutorial. És com un comentari del director, però només que molt més cutre i molt més horrible. Mira, ja està estona, en realitat. Mira, ja està estona. És que l'OBS no és intuïtiu, no ho és. O sigui, us diran que és intuïtiu, però pues, no, és una trola. Per fi, crec... No, això quan tenien... No podia posar la pantalla completa, crec. Sí, em torno a mirar, clar que sí. Clar que sí. Perquè, sí, me'n recordo, perquè ho tenien... ho tenien web, en plan, en web, no en pantalla de joc. I jo, per què no va? Llavors em va portar una estona llarga a descobrir-ho. Això és la primera... No va durar tant el directe, però va durar, vull dir... Que això va durar lo suyo. Aquí és com vaig batejar el món. Revolution, tu. A veure... Això és més o menys per si algú està avorrit, pues veurà què va passar. Mira, aquí vaig arribar, lo típic, fusta, forat habitable, taula de construcció, un pic, em van cridar per fer alguna cosa, vaig haver de tancar la porta i va ser, vinga, a seguir picant. Vaig baixar la música o el que fos, vaig pillar tota la pedra necessària, aquí vaig trobar el primer de ferro, aquí vaig anar per la canya de sucre i per... Mira. I aquí pues això anava pillant més canya de sucre i llavors. Llavors va ser, fusta. Menjar carabasses, òbviament. Aquí vaig pillar bolets, me'n recordo, sí. I és bàsicament això, o sigui, aquí vaig pillar molts de bolets, va ser en plan... Perquè vull fer cases bolet, clarament. És la meva intenció. S'estava un llit, llavors vaig matar no sé quantes ovelles. Vaig pillar els arbres... Mare de Déu. Quanta fusta vaig agafar, no? I total, tampoc va ser tant. Aquí ja vaig començar a fer una mica de... perquè havia de dormir, òbviament, i menjar. Aquí em van cridar per alguna cosa, no recordo malament. Mira quant de rato. No sóc el millor fent directes,
la veritat, vaig estar aquí una estona. És que crec que era per quan... Vale, i tenia com un marge fins que arribés, perquè havia d'anar a comprar i tal, fins que arribés algú. Llavors va ser fer les torxes, les primeres, picar una mica més, trobar coure, que tampoc em va fer molta il·lusió. Fer una mica més gran això per aconseguir més pedra, bàsicament, perquè realment no tenia cap tipus de pla de quedar-me aquí. Dormir. Oh, aquí vaig... Sí, crec que hi havia monstres i vaig com anar cap en direcció contrària a buscar això ho vaig fer perquè vaig dir ui no, es desperdicia la fusta. Vaig pillar una mica d'això de colorant i flors, i aquí no recordo què vaig anar a fer. Aquí estava pensant en què fer, que potser es mirava com de fora de la pantalla o estava publicitant en directe. Vale. No, aquí va ser quan vaig trobar mobs, crec. Sí, però... quasi em perdo, Aquí quasi em perdo. Vaig caure, òbviament. Ostres. Mira com anava. Aquí ja estava preparat per anar-me'n. Ara necessitava fer una barca. No sé per què. I cap aquí. Aquí. Vale, ja me'n recordo. Aquí és quan em criden. Crec, sí. Plan, estava ja d'esto i volia fer la barca i tal. Vale, estava agafant esqueixos. I com s'estava fent de nit, però tenia un estorbut. Això, i aquí cap aquí ja crec que m'havien cridat, sí. Mira, ma germana. Llavors vaig haver de tornar, vestir-me, que literalment em vaig posar una jaqueta per sobre el pijama. Vaig aturar un moment el directe, ara vaig seguir, i aquí és quan comença el llarg camí d'exploració, que va ser, necessitava recursos. Llavors vaig veure jo, exacte, mira, com que hi havia per voltant, dic a veure si alguna vila més a prop, però clar, les carbasses sempre n'agafo, sempre. Però llavors vaig decidir anar cap allà, que va ser una decisió perfecta. I per què m'interessava? Doncs perquè hi havia, exacte, els ametllers de Doraemon, literalment. O sigui... Val, bàsicament vaig tirar això aquí. També el portal al Nether abandonat va ajudar. Ara per motius... Ara tinc magma. Aquí vaig haver de fer decisions difícils. Com per exemple pillador del magma. Amb alguna trampa em vindrà bé tenir magma. Vaig fer uns lingots, em vaig fer el primer cubell, vaig deixar unes quantes flors per allà, vaig agafar les flors del terra, són 30 vegades millors, carbó, perquè va ser fàcil de trobar. I ja vaig recol·lectar, doncs, per aquests que donen una quantitat de llavors sorprenent. Per la quantitat d'arbres que són. I a més la fusta és rosa, cosa que és decorativament és molt interessant. Vaig estar aquí una estona, decidir una mica què feia. Vaig guanyar un creeper a una barca, vaig estar molt orgullós d'això.
Això com es anava fent de nit, però vaig dir, dormo aquí, cuino alguna cosa. I aquí en cert moment, no sé per què, perquè realment no ho sé, vaig decidir, doncs això, vaig decidir que havia de moure'm i vaig dir, he de deixar aquí coses, tal. També va ser un lloc on hi havia abelles, que vull dir que tornaré eventualment. Vaig poder agafar coses, vaig tirar un ou per desfer-me'n, i clar, va ser estar com tota l'estona doncs així. Aquí ja dic, vinga, vaig a pujar a dalt, un altre portal, aquest pràcticament el vaig ignorar. Ah, no, és el mateix, o sigui, vaig tornar aquí per la barca, no m'ho crec. Vaig tornar per la barca, que és una cosa... Bé, el cas és que vaig tornar per la barca, vaig veure aquesta vila, vaig veure l'enorme escletxa, ara la veureu, l'enorme escletxa de la vila. O sigui, vaig veure això i vaig dir, me'n vull anar d'aquí, i vaig anar a la vila del costat, que ja l'havia vist, o sigui que la vaig acabar veient, que hi ha una escletxa, hi ha un foradot enorme al costat, però com no trencava la vila, doncs vaig dir, què faig? I què vaig fer? Doncs vaig tornar a l'altra, vaig quedar-me a dormir aquí, òbviament al final vaig decidir quedar-me en aquesta. O sigui, mira, ara torno cap allà. I és com, vaig quedar-me aquí mirant una estona, com 3 segons crec, i vaig dir, no, ni de conya, i vaig doncs començar aquesta. I el primer que vaig fer, si no recordo malament, a part de tapar forats del terra, que és una cosa que em molesta molt de les viles, doncs va ser buidar-me l'inventari plantant coses i aconseguint fusta també. I ara ve quan mirava les escletxes, vaig a treure uns... sí, és veritat, perquè clar, m'anava a plantar carbasses, llavors necessitava pollastres per fer els pastissos de carbassa. Llavors me'ls vaig portar, que va costar menys del que m'esperava. Deixar-los aquí, i aquí ja vaig començar a plantar arbres d'ametllers de Doraemon. I sí que surten de 4, és una mica estrany, però surten. No, vaig trobar el carbó de miracle, però necessitava tapar forats, llavors necessitava terra. I clar, això va ser, doncs clar, per tapar-ho, tota la terra que havia aconseguit ja la tenia. Doncs vaig necessitar més terra, vaig tapar tot això, i vaig començar com a fer ja foradets, vaig començar com a tapar-los ja, equilibrar una mica la vila també, i així fins a així, doncs això, tapant forats, mirant les plantes, que li vaig donar un ferro al golem, vaig intentar separar una barca amb cofre, no es pot separar, vaig deixar la lava que vaig trobar, vaig treure aquest arbre perquè total tampoc servia de molt, vaig agafar totes aquestes crec per fer pa, i això ho vaig treure totalment, no sé per què, crec que volia fer com una botiga més gran o alguna així, però ho vaig deixar com tal qual.
Llavors vaig haver de... Com aquí ja necessitava una casa de veritat. Aquí vaig estar-me perquè tenia 2 fustes diferents. Vaig estar-me més estona del que m'agradaria admetre. Faig xepa. Vaig equilibrar un altre cop. Vaig moure 4 escales, és veritat. I això, aquest forat, crec que no vaig intentar-lo tapar, però clar, vaig veure el carbó i vaig dir d'agafar-ho tot. Llavors, clar, en aquest punt havia de decidir on fer-me la casa. Després de tapar, va ser, ostres, on... tal. Per tapar això... Bueno, m'he de tastar... estona i estona, Vaig trobar el llit a un vilatà. Vaig aconseguir multiplicar pollastres. Vaig plantar... sí, aquí vaig plantar... Aquest forat encara no sé què fer amb ell, però vaig plantar com tot això i va ser com... buah. Flipa, tulipa. Llavors vaig trobar com les cases aquestes. De nou vaig dir, a veure si puc robar-los alguna cosa a la vila del costat. Doncs no hi havia res. O sigui, eren més pobres que l'altra vila. Vaig decidir tornar. Agafant això pel camí. Llavors aquí vaig seguir. Ara vaig veure cap a on m'havia d'anar. Primer vaig tapar això que vaig estar, doncs, com us he dit, vaig estar més estona. Vinga. Bueno. Aquí em vaig quedar aquí, estona llarga. I vaig seguir tapant forats. Vaig veure vaig dir, l'altre té una escletxa. Aquest tenia la mega escletxa. I vaig dir, on em quedo? Per això em vaig estar movent tanta estona. Pensava primer una d'aquestes muntanyes, en plan, buah, tal. Però llavors, mentre pensava això, vaig dir, viatge. I vaig dir, per aquí segur que hi ha neu o algun arbre diferent. I vaig trobar, doncs allò. I mira, i va ser, mira, sé que és tard, però vaig agafar neu. Llavors vaig quedar-me dormint. Si no recordo malament, em vaig haver de fer, sí, una altra taula i una pala de ferro. Una punyetera pala de ferro. Vaig agafar més ferro. Vaig fer-me pa perquè tenia gana. I per agafar d'esto aquí crec que vaig veure, sí, vaig veure cabres. Mira, sí, correcte. Quasi em caic a la neu aquella que t'enfonses i et mata. Molt llest. I vaig tornar a la vila, doncs, tan ràpid com vaig poder, perquè... Ostres! Aquí em vaig espantar, Aquí em vaig espantar. I vaig trobar maragdes a alçada de terra. Sí, com ho escolteu. Com ho escolteu o com ho veieu. Aquí havien crescut els meus almendros de Doraemon. I això, al final sí que vaig decidir quedar-me cap en aquell cantó. Em vaig caure. A veure, sí, aquí ja vaig veure com la forma que tenia va ser, ostres, això és de les meves típiques cases. Aquí hi havia un gat, és veritat, aquí hi havia un gat que es va caure. I quasi la palmo, ara veureu. Aquí com un forat, molt bàsic, molt bàsic.
Clar, llavors ja tenia pensat, doncs vaig dir, buah, això ho he de fer, necessito més terra per equilibrar això. Vaig agafar-la tota, la que vaig poder, almenys una que se'm va caure, que està al fons. I va ser... Això, crec que vaig trobar zombis i vaig haver de tornar a anar a dormir. Ah, mira, no tenia, i això no tenia cofre, però tenia una barca amb cofre. Vaig a pillar més pedra, vaig seguir equilibrant amb la terra. I clar, doncs vaig haver de tornar cap a baix. Vaig intentar dormir, crec que no podia. Vaig tornar a robar-li el llit a un vilatà. Allà li vaig donar ferro, crec. Vaig agafar una mica dels cultius. Vaig seguir equilibrant. Aquí vaig trobar el gat. Crec que si per pujar aquí, que no vaig fer ni una escala, vaig haver de matar peixos. Llavors ara passa una cosa molt estúpida. Segueixo agafant peixos, tal. El gat es cau, quasi la palmo. Em estava perseguint un esquelet, si no recordo malament. Vaig dir, hòstia, vaig fixar-me al ratpenat una estona i vaig sortir d'allà, cames, ajudeu-me. Llavors vaig començar a seguir amb les gallines. Vaig fer el meu primer pastís de carbassa, que n'hi havia 7, si no recordo malament. D'anar a pillar més sucre i t'ho juro que va ser, doncs vaig a fer aquesta casa més gran i vinga, a picar. Vaig seguir. Vaig tapar el forat d'una vegada molt bé, després de caure no sé quantes vegades i d'estar en perill. Llavors aquí vaig fer com una mica més gran això. Vaig pujar dalt per tapar-ho. Per fi vaig poder dormir. Això, l'Enderman estava espantadíssim. Vaig mirar del terra com... Vaig veure si podia intercanviar alguna cosa amb els vilatans, però com són uns estafadors. Això no queixen 2, queixen 3 com a l'hora, és una cosa estranya. I va ser, doncs vinga, anem a seguir picant, tal. Vaig fer-me un cofre a fora perquè no sé. I aquí ja vaig decidir fer una torre, si no recordo malament, cap al costat, però sense fer això abans una mica més gran. Llavors va ser, necessito pedra, necessito acumular, necessito lloc, i vaig doncs picar tot això. I amb el que he costat així. Vaig intentar fer una cosa en forma de cercle, no va sortir bé. Em sembla més un montículo que una... O sigui, sembla més una meseta que una torre. Em vaig caure a l'aigua diverses vegades, no recordo malament, en aquest cantó. Sí.
No tenia la forma que volia al final. Vaig a tirar boles de neus, no les que em sobraven, clar. Vaig intentar fer-ho més alt ja de boles a primeres, cosa que va ser una pèssima idea. I aquí tot va acabar.